En el 18, sobretot, aquesta idea es fa obsessiva en els erudits locals. Ara s'afirmarà, copio una precisa formulació de Sanchis Guarner, que en comptes d'ésser el valencià una variant regional del català, era el valencià i el català variants germanes d'una antiga llengua mare, la que anomenaven llemosina. El valencià, escriu un d'aquells venerables setcentistes, Marc Antoni Orellana, aunque era rigoroso lemosín en su principio, empero por la agregación y adopción de nuevas y selectas y apropiadas voces, junto con la suavidad y dulzura de la pronunciación que influye en el idioma, llegó por sus particulares mejoras a reputarse por distinta de la lengua catalana. Aquesta mateixa frase prou delata que, de tota manera, Orellana estimava que el català s'acostava més al llemosí, presumpte que no pas al valencià, i, en definitiva, la raó diferencialista patent no era sinó, segueixo de nou Sanchis Guarner, la major penetració de castellanismes en el valencià, fenomen que justificaria més bé una depuració que no una emancipació. La literatura, infraliteratura, vulgar del Déneu, recolzada en el dialecte i desproveïda del sentit depurador que calia, fomentarà el prejudici popular entorn d'aquestes qüestions. Els homes de la Renaixença, arcaïsants en el vocabulari, afeccionats també per mania particularista al nom de llemosí per a designar el català literari modern, no van saber combatre el confucionisme. Fora un error de creure que, malgrat tot, els valencians es desentenien del sentit unitari que, per sota d'aquestes prioritats dialògiques, conservava el fet lingüístic. El record del llemosí ancestral, per bé que era una aberració històrica i filològica, si el terme era pres al peu de la lletra, venia a ésser encara una afirmació unitària. La germanor de les dues llengües, valenciana i catalana, remetia a una instància anterior, comuna, que permet un punt de retrobament. Així ho veien a mitjan XVIII els precursors de la Renaixença, Carles Ros i Fra Lluís Galiana, en projectar o reconèixer la necessitat de la publicació de textos literaris medievals. Aquests parells d'entusiastes de la llengua autòctona pensen en les possibilitats, no solament del mercat valencià de llibres, sinó també en les del Principat i de les Illes, ja que, com escrivia Galiana Ros, 1763, l'idioma de tots tres països era una en la sustancia y aun casi en el modo de hablarla si nos remontamos a fecha más antigua. I veiem que Pérez Bayer, de València Estant, es carteja en català amb Josep Finestres i quan en 1828 la Societat Bíblica de Londres planeja l'edició d'un Nou Testament en català, la mig encomana a un lletraferit del Principat aleshores exiliat a Anglaterra. Dos valencians, Vicent Salvà i Jaume Villanueva, intrigaren per aconseguir-ho encàrrec. Uns anys després, una mica a conseqüència d'una esllanguida tradició literària local i una mica per influix directe del que es feia al Principat, la Renaixença pren impuls al País Valencià i ara el sentit unitari serà lúcid i declarat. La idea de versificar en valencià, escriu Llorente, me va inspirar la lectura del Gaiter del Llobregat, del senyor Rubió i Orts. Estos foren els primers versos catalans que conegué i quedé tan enxixat d'aquesta nova parla poètica que no pugui treure-me-la del cap.